Per favor, podria explicar per a la revista Alteritat els motius d'aquesta concentració? Hem vingut així de forma anònima, ciutadans, que s'han convocat a través de les xarxes socials per a protestar per l'acció bèl·lica contra Líbia, perquè pensem que la guerra mai és la solució per a solucionar cap conflicte i a més pensem que darrere d'aquest atac n'hi ha una sèrie d'interessos econòmics i geoestratègics que per a res tenen a veure amb qüestions humanitàries o qüestions de drets humans, com ens volen vendre. Moltes gràcies. ¡Por petróleo! ¡No más muerte! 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 ¡Por